Canviar la mobilitat de la ciutat d'Olot per fer-la més sostenible és l'objectiu d'una nova plataforma que s'ha creat a la capital garrotxina. Es diu Olot es mou. Avui volem saber de quina manera està treballant aquesta plataforma a la ciutat i recollint més suports precisament per començar a canviar les coses. En parlem amb un dels seus membres, en Carles Fuentes. Carles, com estàs? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies. És possible de parar a moure's per Olot a peu o en bicicleta de forma segura? Home, Possible sí, depèn de quins llocs, però difícil, uh, especialment quan quan sortim de del bicicarril i de, de les zones més adaptades, no com podrien ser la zona del del nucli antic, que ja està pacificada, però, clar, a tota la resta de la ciutat, a uh, molts de barris de perifèria, doncs és és complicat per perquè, bueno, en definitiva, tenim la ciutat pensada per per anar hi a un cotxe i això és una de les coses que com a, la, com a plataforma ens agradaria doncs, revertir una mica. Per tant, diries que estem lluny de les grans ciutats europees on la mobilitat en bicicleta o, o, fins i tot les bicicletes predominen per sobre dels cotxes? Home, estem molt lluny, no només... Visualment, almenys, Exacte. sí. Exacte. <laughs> uh, molt lluny i jo diria que no només de grans ciutats europees, que, que és el referent, no? que tots tenim una mica com, no sé, Holanda i així, que allà sí que fa molts anys que ja piquen pedra per, per tenir un, un altre model no? de mobilitat. Aquí sí que, per exemple, com a exemples més propers, tenim a Barcelona, que s'està mm -hmm. treballant molt últimament, doncs, a, a revertir això també, a guanyar espai al cotxe, donar espai a la, no només a la bicicleta, sinó a, a caminar també, que és una altra manera de desplaçar-se doncs, no contaminar ni saludable i tal, i fins i tot encara més proper tenim el cas d'exemple de, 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 Vic, no? que, que mm -hmm. últimament estan sortint molt bones iniciatives, tenen, bueno, podem parlar més endavant, però si trobo mm -hmm. que és una ciutat que per mida i per model i tal, doncs és una que ens hi podem emmirallar fàcilment. Fa temps que s'està coent aquest moviment a favor de la bicicleta, d'un altre tipus de mobilitat en general. En quin moment decidiu crear una plataforma, fer-ho visible, tot això i començar a recollir també inquietuds i fer demandes reals? Home, aquí a Quilot ja fa molt de temps que hi ha diversa gent no? que, que ha promogut eh, activitats per donar visibilitat a aquest problema i però sempre s'han quedat, diguéssim, amb, amb que no es acabava de tirar endavant. Passa que ara estem en un moment, no?, amb, tot el coronavirus i tal, que hi ha com una tendència globalitzada, no només aquí, doncs, eh, a repensar una mica el model de mobilitat de, de les ciutats. I aquí a Olot no hem fet gaire els deures i bueno, com a plataforma ens agradaria apretar una mica doncs, perquè, perquè les coses es comencessin a moure en aquest sentit. Per tant, dius que s'ha accelerat més per tota la situació pandèmica que no pas per la consciència climàtica que ens ha de portar cap a un altre tipus de mobilitat? Bé, jo crec, jo crec que tot hi, tot hi ajuda, no? Però, però sí, és, sí, és un fet que amb la pandèmia, per exemple, el, les vendes de bicicletes s'han disparat, l'ús mm. de bicicletes s'ha disparat, eh, la gent ha pres més consciència no, de la necessitat de, de poder-se moure. Podem una ciutat com Olot és més fàcil doncs, tenir el teu espai i tal, però sobretot en grans ciutats i tal, doncs, és molt important que, bueno, que si pots anar amb el teu vehicle amb una bicicleta o a peu, doncs no has de d'estar amb aglomeracions i tal, i doncs no has de patir tant per, per la situació en la que estem ara. Amb les informacions que tenim dels beneficis, no només ambientals, sinó per la salut de les persones que moures d'una altra manera, deixar el vehicle privat, fins i tot motoritzat, té per les persones? Creus que és una qüestió, sobretot econòmica, que no s'hagin fet abans aquests passos per anar cap aquí? l'economia és una part, però jo crec que bona part és l'inèrcia, no? Vull dir, portàvem 40 anys en què semblava que, diguéssim, la, la mobilitat passava pel cotxe, la, la distribució de la ciutat, la, tot anava al voltant del cotxe, si ens hi fixem, doncs, no sé, al voltant d'un 70-80% de diguéssim, de la zona de, de carrers, és ocupada per cotxes, aparcaments i això, i i sí, o sigui, l'economia és una part, però, però bueno, també ens en estem adonant no? que tenim molta... Bueno, això genera uns problemes de soroll, de, de contaminació, de, doncs que bueno, es poden canviar d'alguna manera si, si nosaltres fem, posem aquest granet d'intentar canviar una mica com ens desplacem a dintre la ciutat. Què demaneu a l'administració perquè això comenci a canviar? Perquè suposo que no és tot, eh, tampoc, inversió, sinó que també fa falta eh, canviar moltes consciències encara. Exacte, o sigui, a la, Uh, des de, per exemple, l'Ajuntament, hi poden fer una part, no? Ells hi haurien de posar com la, la valentia de, de posar més infraestructura i, i hi ha moltes coses de, no, doncs, que des d'un punt de vista econòmic no, no, són gaire, no són gaire cares, o sigui, pintar unes línies de terra no, és molt poca cosa, o sigui, en el sentit és més el, la, que hi hagi l'impuls i el, la, que la gent tingui ganes de fer això, de, que no pas el, el cost que té eh, uh, el fet d'haver de, de, fer una gran obra o una gran infraestructura. Passa que aquí a Olot doncs, és això, tenim... Anem... Sí, sí. Si ens fixem, per exemple, parlant de la bicicleta no? i el bicicarril, doncs anem molt mancats. No? Està molt bé perquè tenim, tenim un bicicarril que està molt bé, diguéssim, a nivell de, de lleure, que, bueno, com aquell qui diu, pots anar fins a Girona sense haver-te de creuar un cotxe, però en canvi tu agafes la bicicleta per anar a comprar el pa, i t'has de posar al carrer, tens els cotxes i no està pensat per... per Allò que dèiem al principi, no? sobretot de la seguretat Exacte. a l'hora de, de moure's. Exacte. Uh, Carles, si han posat l'Ajuntament a través d'un procés participatiu que s'anomena Olot Pedada, penseu que és un primer pas uh, per aconseguir tot això que demaneu en un manifest que, que heu recollit a la vostra pàgina i a les vostres xarxes? Home, sí, doncs, <coughs> és, això és molt, bona, és molt bona iniciativa, de fet sigui, sí, nosaltres fa, fa unes dues setmanes escasses que vam llançar el manifest aquest, no? I el, el pla aquest d'Olot Pedala estava ja com pensat des de, des de feia temps. bueno, nosaltres també portem discutint això des de fa més mm. temps, no? Però ara sembla que està com, com accelerat tot i està molt bé la, la iniciativa aquesta d'Olot Pedala. De moment hi han, hi han destinat uns, uns diners no? a, a fer aquest pla. Uh, evidentment, des de la plataforma ja ens hem apuntat a, a col·laborar amb el que puguem a l'hora de discutir com, com anirà, no només nosaltres, evident, o sigui, hi ha ja des de diferents grups de, de polítics que ja fa temps també que sé que porten donant voltes amb això. Doncs, uh, però sí que segurament mancava doncs, la, la visió aquesta més de com a usuaris, no, que o sigui a les administracions, però però faltava segurament doncs, donar una una base més de com a usuaris de les de la ciutadania, doncs poder portar amb, amb el plaquet. En aquest sentit visibilitzar que no ho teniu fàcil els que ja heu apostat per per fer les coses d'una altra manera. Exactament. Mm. Uh, Carles, també hi ha hagut, ha uh, coincidit per cert, l'aprovació la, de la normativa per reduir la velocitat màxima que es pot uh, utilitzar recorrent la ciutat dels 50 km hora als 30. Tot ajuda d'alguna manera, no? Sí, uh, és, o sigui, ajuda, però d'alguna manera això és, és com un, considero com un pedaç temporal en, en la direcció aquesta, no? Però, per exemple, al final el problema, tornem allà mateix, no? és posar en un mateix carrer cotxes i bicicletes. I s'ha vist en, en altres ciutats no? que la solució no és posar les bicicletes a la calçada on hi ha els cotxes, sinó segregar, és bàsicament fer infraestructura perquè la gent pugui anar a peu, pugui anar amb bicicleta, pugui anar amb patinet, pugui anar amb qualsevol mitjà que no, bueno, que no ocupi tant, que no contamini tant, i en definitiva, doncs, això. Vosaltres, ho has dit abans, vau llançar un manifest amb una sèrie de peticions. Les heu fet arribar a l'administració. Què us han dit de moment? Doncs encara no han fet eh, arribar a l'administració. De fet, vam llançar el, el manifest, com deia, fa, fa un parell de setmanes i amb la idea de, bé, de començar a recollir suports. No? Estem molt contents, ja tenim més de, més de 400 adhesions. No, no esperàvem, la veritat, que hi hagués ja tant de suport al principi i, i d'alguna manera també és com calibrar no? quanta gent hi ha que, que realment té ganes de, de, de fer aquest canvi de model i, de, i és com per poder anar a l'Ajuntament i dir d'alguna manera que sí que, que hi ha tot de gent que té ganes de que, de que es facin actuacions en aquest sentit. Perquè si no, en, o sigui, també hi ha gent, evidentment, que en, suposo quan, quan es parli de l'Udol Pedala, hi haurà gent que tindrà traves a, a fer, depèn de quins canvis, doncs està bé que hi hagi les, les dues visions. Per tant, abans de fer aquestes peticions, eh, uh, mireu de recollir suports. Us ha sorprès, uh, d'alguna manera, els que ja heu recollit fins ara? Exacte, sí, sí, no, no comptàvem que teniu tants de suports en, en tan poc temps, eh, uh, bueno, especialment també perquè uh, és difícil ara, diguéssim, nosaltres hem fet campanya a, a través del Twitter, a, ara també tenim a, a través de Facebook, no?, on podeu veure el nostre perfil, eh, ens podeu escriure per correu, tenim una pàgina web on hi ha el, el manifest. I la no? gent s'hi pot adherir, per cert, Exacte, també. Exacte, qui vulgui ens pot escriure també, el que sigui, el que passa que, per exemple, també ens agradaria fer alguna activitat doncs, per visibilitzar-nos més, per, com, també per, per fomentar això, per visibilitzar el problema i tal. I ara tot però, tot això es complica, no? Però exactament. Ara estem en un moment en què fer qualsevol activitat on t'ajuntis gent malgrat si pugui ser a l'aire lliure, no? però no, no és el millor moment per, per fer depèn de, de, quines coses. De totes maneres, Carles, esperem que les vostres demandes arribin a bon port i es recullin d'alguna manera, almenys que continuïn recollint suports. Gràcies us per parlar-nos avui, Dolot Osmou, i molta sort en tot el que vingui i que vulgueu aconseguir. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Nosaltres tanquem la finestra aquí. Gràcies per seguir-nos un dia més i us esperem demà. Que vagi bé. Adéu-siau.